Si ja una setmana per a cometre certs excessos amb el menjar, és aquesta. És la setmana fallera, es poden fins i tot batre rècords en quant a consum d'orxata, en quant a consum de bunyols, en quant, en fi, ha de ser esta la setmana, s'ha d'aprofitar, i així s'ha fet, en concret, amb l'orxata. Més valencià, impossible. Horxata per a veure en plenes falles a la plaça de Bous de València. Enguany, l'horxatada més reconeguda a nivell internacional ha donat 1.600 litres de suc de xufa. Sí, muchísimo. Está muy frío, fría y muy tradicional de València. La qualitat, com sempre, insuperable. Horxata autèntica de xufa de València del Consell Denominador i anem a donar 1.600 litres d'horxata. L'organització tenia bones expectatives en quant a l'èxit de la trobada gastronòmica. Pensem que va tindre un èxit sense precedents, ja està, la plaça ja està, com diguem, nunca mejor dicho, que la plaça ja està abarrotada i esperamos que tenga mucho éxito. Però s'han quedat curts. Esto es una cosa estupenda, una cosa que no hay en el mundo entero. Pues es una oportunidad para que todo el mundo lo cate y todo el mundo lo sabe. I amb aquest sabor de boca, valencians i turistes recuperen forces per a continuar amb la festa la resta del dia.